La Xivé, gràcies. 80 fins avui mateix, doncs, en el seu moment va costar d'imposar-lo aquest projecte, és que a Catalunya hi hagués una xarxa hospitalària atapeïda, densa. És a dir, hi havia un criteri que és el que defensaven a Madrid, que és que havien de tenir uns quants grans hospitals. És uns quants Bellvitges, uns quants Trietes, Joan 23 de Tarragona, etc. Teníem uns quants grans hospitals ben units per bones carreteres i que això havia de ser la xarxa hospitalària. I aquesta era la xarxa que als anys 80 i 90 que defensaven a Madrid i que ens volíem fer entrar per aquesta línia. No? A Catalunya hi va haver un criteri aleshores, i aquí es deia sent, de que ens convé molt una xarxa hospitalària, ens convé uns quants grans hospitals, convé doncs que hi hagi Sant Pau, que hi hagi el Clínic, que hi hagi doncs, Poeta i el que sigui, ens convé que hi hagi doncs, alguns hospitals molt especialitzats, de molta categoria, com pugui ser el Parc Taulí de Sabadell, etc. Però, ens convé també que hi hagi una xarxa densa d'hospitals comarcals. I bé, doncs, com que també el poble s'ho mereix, perquè és clar, fixeu-vos una cosa, que no passa més a Camp de Bànol, passa a molts llocs de Catalunya, però a Camp de Bànol també, vosaltres teniu un hospital, vosaltres no hauríeu tingut aquest hospital. Perquè el lògic és que, el lògic, si no molesteu, és que si el govern de la Generalitat hagués hagut de fer un hospital nou, l'hauríem fet a Ripoll. Però, per què? Home, perquè hi havia gent de Camp de Bànol fa 90 anys que tratant-se els diners de la butxaca i amb les quotes i no sé què, van fer un hospital o un hospitalet, potser un hospital, no? Cal de l'època, un hospital modest, etc. Però clar, és per això que treu aquest hospital, gràcies a ell. Gràcies a la gent i després que, doncs, que efectivament, m'ha determinat el govern de la Generalitat va considerar que aquesta era l'opció, no? Però, vull dir, no hauríem pogut prendre aquesta decisió sense l'antecedent aquest. Així que ara, quan se la veu als 90 anys, dediqueu-vos unes paraules a aquella gent que fa 90 anys va tenir una idea. Bueno, però, a més, perquè, home, és un exemple d'aquella idea que, ja dic, ens va costar molt de tirar endavant. Vam tirar endavant igualment, però tiràvem endavant amb molta oposició, moltes dificultats, amb un gran escanyament econòmic que es produïen des de país, quan es gasten massa diners fent hospitals al Vendrell, també en un hospitalet, un hospital a Sant Celoni. I ens honra la seva presència al nostre poble i per tant doncs, també li volíem fer entrega d'un petit obsequi com a mostra de gratitud per estar avui a Català. Molt bé. Sé que en tenim. És un recull de fotografies antigues i unes galetes que són dansaires que les fan a una pastisseria també molt famosa d'aquí de Can Navarro, a Cal Nasiet, que ho és. Com veu, no és ni una cartera ni una cartera. No és una cartera ni una cartera. No és una cartera ni una cartera. No és una cartera. Espero que us agradi. Sí, si em dono un blanc.